Hola, aquest dijous ens hem llevat amb un cel molt tapat, el veiem en aquesta fotografia que ens envia la Carme Molís des de Manlleu, també des del Parc del Corredor es veu aquest cel tapat de primeres hores, i si mirem l'evolució del satèl·lit Meteosat podem veure aquesta nuvolositat abundant. Amb el pas de les hores s'han anat obrint clarianes per ponent. Per altra banda, si mirem el radar, podem veure com les precipitacions, que a primeres hores arribaven a molts punts i fins i tot ens han arribat a deixar una intensitat forta a Santa Coloma de Farners, amb el pas de les hores aquests ruixats i aquests xàfecs s'han anat centrant més cap al terç nord del territori. De cara a divendres ens llevarem amb un ambient més assolellat. Amb tot, hi haurà estrats baixos a punts de l'interior que seran més persistents a les comarques de Girona. També al vessant nord del Pirineu hi haurà el cel tapat amb precipitacions febles durant aquesta primera meitat del divendres. La temperatura mínima esperem que baixi fins i tot més de 3 graus en alguna localitat. Per altra banda, el divendres a la tarda esperem que la nuvolositat augmenti, sobretot a punts del Pirineu, Prepirineu, pel creixement de nuvolades, però no s'espera precipitacions. Com a molt es podrà escapar algun ruixat al Pirineu oriental o també, com dèiem, aquestes precipitacions al vessant nord del Pirineu. Temperatures màximes que esperem que siguin més altes, amb tot no pujaran massa i es mantindrà aquest ambient fresc, les màximes quedaran per sota dels 28 graus. De cara a les properes jornades, encara es mantindrà el sol durant el dissabte al matí, a la tarda però ja augmentarà la nuvolositat, que encara serà més compacta de cara a diumenge, quan fins i tot hi haurà precipitacions. El dilluns sembla que les temperatures no presentaran masses canvis, i de moment això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.